gràcies per vindre a cobrir esta roda de premsa que el grup socialista ha convocat per tal de explicar el que ha sigut l'última acció que hem pres en defensa del transport públic. Els nostres candidats i portaveus socialistes de totes les comarques, com ja vàrem anunciar, han presentat les al·legacions al projecte del Consell sobre noves concessions de connexió de transport públic en la província de Castelló, que signifiquen una retallada al voltant del 50% de les línies de transport existents. Nosaltres pensem que este és un projecte, és un escenari, diguem, un horitzó que li proposa el govern de tots els valencians als pobles, sobretot de l'àmbit rural, però a tota la geografia de Castelló. És una proposta que li fa absolutament indecent, per injusta, per insolidària i perquè ens retorna a un model propi de l'edat mitja. Jo crec que aspirar a tindre el mateix model o molt paregut a l'època de la tracció animal, pues em sembla que no és interpretar adequadament les aspiracions de modernitat, de modernització i del que significa una societat avançada que vol trencar l'esquema d'una província dual, d'una província invertebrada, d'una província que té que guanyar molt més en cohesió social i territorial. Nosaltres fa anys que hem situat la política de transports, la mobilitat pública, com un element de la màxima jerarquia en el que deurien ser les prioritats de la Diputació. Ha sigut el grup socialista el que en solitari durant molts anys hem presentat sempre en el debat pressupostari este tema d'una manera molt singularitzada com un element central d'entendre una nova província de Castelló, sense invertir, sense fomentar, sense alentar noves oportunitats per al transport públic, per a una nova connectivitat entre les zones rurals, les zones metropolitanes, entre les persones que viuen en l'àmbit de l'interior i el que són, per exemple, els hospitals de referència o els centres educatius. Ens pareix que és un gran error no avançar en aquesta direcció, perquè és evident que confiar-lo tot a l'imperi del sálvese quien pueda o del transport individual i privat no està en la línia de lo que els països més avançats del món, l'Europa occidental més desenvolupada, està activant, que lluitem pues, per l'economia del canvi climàtic i per fomentar en aquest sentit el transport públic com una opció no del passat sinó del futur claríssimament. I en aquest sentit el projecte que en el 2015 li presenta, vull insistir, el Consell de tots els valencians i tots els castellonencs a la província de Castelló és un pas enrere absolutament inacceptable. Per això vàrem reaccionar, per això li vàrem presentar al president Moliner i a la Diputació, diguem-ne com a institució que pot interpretar adequadament els interessos de tots els pobles, pot donar-los cohesió, pot elevar el to de la veu, l'argumentari, la capacitat, la potència de tir en defensa dels interessos de la gent que vol un transport més modern, pues que aquesta funció que la Diputació pot jugar, en lloc de capitular, en lloc de claudicar, en lloc d'amagar-se, hauria donar un pas al front. Quan el senyor Moliner va sentir que el grup socialista estava presentant al·legacions, va treure's un altre conill de la xistera, que és la famosa, que va anunciar, famosa però reina per un dia, de la mesa de la mobilitat, no? Entonces nosaltres volem exactament reclamar-li què s'ha fet de l'anunci de la mesa per la mobilitat. Nosaltres fa anys que li demanem un pla de mobilitat, fa anys que li ho demanem. En l'últim minut de la legislatura, per entendre'ns, en l'últim sospir de la legislatura, en un moment que és decisiu perquè està el projecte del Consell en fase d'al·legacions, ell parla d'una mesa de la mobilitat. Però, bueno, té que donar-li cost, té que donar-li forma i té que omplir-la de contingut, i ahí estem aguardant pues, algun pas que ens pugui permetre, no a nosaltres, sinó al conjunt dels pobles fortament afectats que veuran disminuïda la seva possibilitat i el seu escenari de connexions i per part del transport públic, pues, tindré un espai de treball i sobretot de solucions. És molt trist que en esta legislatura que no és una legislatura sinó que és el
diguem, la coronació final de 20 anys de govern del Partit Popular. És molt trist que l'única acció en matèria de transport públic, que tornem a dir-ho, és un tema de la màxima jerarquia política per a nosaltres, l'únic que hagi fet el govern valencià, perquè la Diputació no ha tingut pols ni ha tingut vida i ha viscut en un encefalograma plano, ha viscut d'esquenes totalment a la idea de millorar el transport públic i col·lectiu entre els pobles de la província de Castelló, però l'únic que ha impulsat la Generalitat ha sigut el tram, que tots no vaig a extendre'm jo en aquesta qüestió, però tot el món sap lo polèmic que ha sigut i lo escassíssimament vertebrador que ha sigut, perquè dissenyat en un principi per a vertebrar l'àrea metropolitana de la Plana, pues verdaderament s'ha quedat en un no res absolutament en aquest sentit, no? Tots els ramals i connexions que en el 2010 els plans de la Generalitat concloïen que tenia que estar acabada la connexió en tot l'àmbit del perímetre de la capital, entenguem Benicàssim, Almassora, Vila-real, etc. Pues estem en el 2015 i l'única connexió que hi ha, com saben vostès, és el Grau i la Universitat Jaume I. Per tant, nosaltres volem denunciar clarament en este final d'etapa, en este final de cicle, la nul·la voluntat de vertebrar, de cohesionar les persones i els territoris, perquè, insistim, la política de transports és una de les 2 o 3 polítiques o accions de govern que més poden possibilitar i facilitar la vertebració i la igualtat d'oportunitats entre persones i territoris. Acabe en la següent consideració. No és un fet aïllat. La caiguda demogràfica de molts pobles de l'interior ve a certificar la falta de polítiques d'impuls i d'un horitzó i d'una estratègia per tal de reviscolar les constants vitals d'una província que continua sent dual, que continua creixent a diversos ritmes i que continua condenant a les persones en funció del seu lloc de naixement. És el drama, és la tragèdia més gran que esta Diputació, del que hi havia abans i del que ara n'hi ha, no han sabut aturar el tema de viure en una província que encara te marca a foc en funció d'on hagis nascut, des del punt de vista de l'índex de desenvolupament humà, des del punt de vista dels serveis sanitaris, educatius, culturals, oportunitats laborals, de transport, de desplaçament, de mobilitat. Per tant, com tot això no hi ha hagut, no n'hi ha, i només tens que explorar els pressupostos d'esta casa, no hi ha accions positives, proactives, per tal de combatre esta manera d'entendre la província, doncs nosaltres volem manifestar el nostre rebuig més enèrgic al que ha sigut una política absolutament ausent en aquest sentit. La prova més evident, torno a dir-ho, la caiguda demogràfica, la falta d'esperança de molts joves que se'n van, que continuen protagonitzant l'èxode, perquè a més quan una zona queda decapitada des del punt de vista del segment social més dinàmic, més creatiu, el més futur, que és la joventut, quan eixa se'n va és el principi del final. I recordem que la grandesa de la província de Castelló i de províncies com la nostra és respectar i preservar la pluralitat. La pluralitat és la diversitat en l'essència de cada poble i de cada comarca, que estan, com hem dit, més que qüestionades. Per tant, necessitem una nova identitat, un nou ordre econòmic, industrial, turístic, cultural i social en la província de Castelló. I en el tema que ens ocupava avui, i acabe, el gran fracàs del Partit Popular a l'hora de vertebrar des del punt de vista del transport públic. El projecte que ha presentat el Consell, que ha sigut fortament rebutjat, a més en solitari una altra vegada, liderant l'oposició i l'alternativa el Partit Socialista, com he dit, hem presentat 18 al·legacions en les oficines de la Generalitat en el que significa una mostra contundent de dir que aixina no anem enlloc, que aixina aprofundim en la bretxa social i territorial i de la misèria creixent en determinades zones de la província de Castelló i que aixina no podem perdurar. Per part meva res més, li dono la paraula a Sant.
Hola, gràcies. Bon dia a tots també per assistir a, com dia Francesc, a esta roda de premsa sobre el transport. Dir-vos que, bueno, com dia Francesc, en este cas, aquesta retallada del 50% suposa una retallada sobre línies que ja de per si eren deficitàries, sobre línies que des de fa ja aproximadament 7 anys, des del Partit Socialista, en una nou intent que va fer fa aproximadament 6-7 anys la Generalitat de retallada d'aquest tipus de serveis, molts vam ser els pobles els que vam alçar la veu, que inclús ens vam reunir en la Conselleria de Transports a Castelló, en la direcció territorial, per a expressar-li que aquestes línies deficitàries se tenien que corregir el seu ús perquè realment no complien l'objectiu final, que era prestar un bon servei de transport. Vam fer moltes propostes, se va fer un estudi per part del Consell de Transport, però que després de 7 anys mai se va ficar en marxa. Estàvem parlant d'un estudi que suposava la ficada en marxa d'un transport a la demanda per a cobrir les necessitats bàsiques que tenien la gent respecte al transport o la unió de lo que era l'interior en els nuclis sanitaris o educatius. Estem parlant que aquesta retallada d'ara suposarà coses tan absurdes com que una persona de l'interior, per exemple, en el nostre cas de la comarca dels Ports o d'un poble del Palància, tingui que anar, per exemple, una vesprada, agarrar l'autobús, plantar-se, pues en el nostre cas, per exemple, a Vinaròs, tindre que fer nit per a que a l'altre dia de matí li pugui atendre a l'hospital, perquè no tindrà un servei que pugui en el mateix dia pujar, per exemple, baixar a l'hospital i tornar a pujar per la tarda. Tindria que anar per la tarda i tornar a pujar a l'altre dia de matí. És una cosa totalment absurda i és una cosa no pròpia de l'any 2015, no? En aquella demanda del transport que fem nosaltres, suposa que aquestes línies deficitàries se corregiren per a que inclús pues, des dels nuclis administratius o dels nuclis sanitaris se faci un estudi de què intentar aglutinar pues, poble per poble aquelles visites, intentar fer que se concentraran el mateix dia per a facilitar la cosa i que un transport pugui replegar a tota la gent i poder baixar a les persones en aquest mateix dia i pujar-les i intentar, perquè bueno, és fàcil fer-ho, coordinar-se entre l'hospital, per exemple, i els ajuntaments. Aquestes coses són fàcils de fer, no? Per això, des del Partit Socialista, este nou atac vam entendre que se tenia que presentar una moció a la Diputació, que en aquest cas té que fer element vertebrador de la província de Castelló, però la nostra sorpresa va ser que no sols no se va donar suport a aquesta moció, perquè no se va donar suport per part del Partit Popular, sinó que a més se va traure, com dia Francesc de la Xistera, una proposta de la mesa de mobilitat que cal dir que a dia d'avui que s'han acabat el període d'al·legacions per al tema del transport no s'ha convocat. El senyor Moliner o les persones encarregades de fer-ho no ho han fet. Nosaltres li vam dir en aquest moment que ens afegiríem a aquesta mesa del transport per a presentar les nostres propostes que des de fa anys també per part del grup socialista s'han fet a esta casa en cada un dels pressuposts per a que se faci un estudi seriós de quin és el transport públic a la província de Castelló i com hi ha que millorar-ho i que cap vegada cap pressupost s'ha tingut en compte. I dir també pues, que de fet enguany en el mateix pressupost de la Diputació s'eliminaven línies tan bàsiques com el transport de Villamalur, que tenia un transport a Onda per a poder pal·liar aquest dèficit que tenia, el transport de Vallibona, que tenia un transport per a poder acudir també al metge i en el tema educatiu a Morella, o per exemple el transport dels estudiants del Maestrat cap a la UJI. Tot això ha desaparegut de les línies del pressupost d'enguany de la Diputació. Això implica pues, precisament aquesta falta de voluntat correctora de la Diputació i que simplement digueren que pel motiu de ficar-ho el Partit Socialista en els mitjans de comunicació, este nou atac de part de conselleria cap als pobles d'interior pues, va intentar cobrir una cortina de fum en esta
en esta proposta de la mesa de mobilitat que no s'ha constituït i que si s'han presentat al·legacions per part d'esta casa no s'ha comptat ni per part del grup socialista ni, suposo, per part del grup de Compromís, en el qual pues bueno, és una nova mostra més de la falta de transparència